Univers de Miró és el projecte expositiu itinerant que mostra 5 peces úniques relatives a la darrera etapa creativa de l'artista. Ciutats com Dublín, Roma i Berlín ja l'han acuït. Ara, durant els mesos d'octubre i novembre, la mostra s'exhibeix a la residència de l'ambaixada d'Espanya a Bèlgica. La presidenta de les Illes, Francina Mangol, l'ha visitat aprofitant la seva estada a Brussel·les. La iniciativa d'aquesta mostra itinerant sorgeix de la voluntat de la Fundació Joan Miró de difondre l'obra de l'artista.